Sobre els espais buits municipals que hi han, sabem que s'estan acumulant, tenim el molí d'en Climent. No sé com si s'estan fent obres de reformes, he pogut llegir decrets, els decrets de que s'estaven fent diferents petits arranjaments, ja siguin elèctrics, com petites coses. S'estan invertint per reformar-li que els nois del cau puguin tornar o no. L'altre és que ara mateix estan a la Providència, els nois. No sé si ja és una cosa temporal o, com he dit, tornaran. I llavors què serà de la Providència? El tercer edifici que ens plantejàvem l'altre dia era l'edifici del Parc dels Bombers, que sabem que hi ha aquí una estira i arronsa amb la Generalitat, també com està el tema. El Camp de les Mates, si hi ha alguna previsió de fer alguna cosa per part de, doncs crec que el reclama l'Atlètic Garrotxa, no sé si en el curt termini hi ha alguna idea. I l'edifici de la Granja. En aquest cas, no sé com ha estat bé aquest tema, ja que vam portar fa uns mesos a canviar la requalificació del terreny, no sé com vam canviar la tipologia. El molí d'en Climent, al qual ha fet referència, el molí d'en Climent, com sap, es va haver de tancar per seguretat, sobretot dels infants que en feien ús. Aquesta era una instal·lació molt envellida, una instal·lació que s'aguantava doncs, amb barres d'aquestes que ha de posar la brigada municipal doncs, per aguantar el sostre que no hi hagi cap risc. I quan ho vam veure doncs, va ser quan vam parlar amb els escoltes per dir-los activitat d'aquest tipus aquí no pot haver-ni, això no és segur. I el que vam fer va ser un projecte del que voldria arreglar d'acord amb les normatives actuals, que a més són especialment exigents en aquest cas perquè treballem amb infància, i era un pressupost que pujava, i aquest el recordo perfectament de memòria, 395.000 euros, que acabarien donant una utilitat d'uns 80 metres quadrats aproximadament en el molí d'en Climent. Per tant, es veu inviable. L'Ajuntament en aquest moment no es pot gastar 400.000 euros del seu pressupost per arreglar 80 metres quadrats, per molt que s'adogui, per molt arrelats que estiguessin els escoltes en la zona del molí d'en Climent, i per tant el que hem fet és arreglar la coberta de tal manera que no empitjori l'edifici, i aquí està per exercicis a venir o per governs que vinguin, si algú té la capacitat algun dia, aquest és un edifici municipal, de trobar els recursos necessaris doncs, per arreglar-lo, per fer aquesta inversió que nosaltres som del tot incapaços. La solució que hem trobat per als escoltes mentrestant és anar a la Providència. La Providència en aquest moment és un edifici que, com saben, era de les monges clarisses, que tenien la voluntat de donar-lo a la ciutat d'Olot. Va haver-hi tot un procediment complicat a l'hora de fer la donació perquè l'import feia que necessités de l'autorització del Vaticà, i en tot cas al final va anar a parar propietat del bisbat, és a dir, el que va decidir el Vaticà en el seu moment era que la propietat doncs, acabava sent del bisbat de Girona, i el bisbat de Girona ha respectat la voluntat de les monges i exceptuant aquella part que ja en el seu dia es havia donat a Càritas que fa ús d'aquestes instal·lacions, la resta passarà a ser municipal quan el bisbe i jo mateix com a alcalde doncs, ens n'anem al notari i acceptem la donació. La documentació està a punt, estem al mes d'agost, és una qüestió de dies. En aquests moments, en els escoltes ja els hem dit que podran fer ús de la part que necessitin d'aquesta instal·lació, especialment la part del pati, que és una part molt atractiva per a ells perquè els agrada molt sempre que poden fer activitat exterior, i això en principi intentarem que sigui doncs, per sempre més que ho necessitin. És a dir, després ho haurem de formalitzar d'alguna manera amb ells, i si hi ha alguna altra activitat que en el futur doncs, complementa l'activitat dels escoltes, perquè no tindrem un edifici només per funcionar dues o tres hores el dissabte a la tarda, únic i exclusivament per això, sinó que li hem de trobar, haurem de trobar la manera de que sigui compatible bueno, doncs, l'activitat d'uns amb l'altra activitat que pogués haver-hi en el futur. Pel que fa a l'edifici, i ho lligo amb l'edifici de la Granja, perquè ve seguit d'això, l'edifici de la Granja, ho ha dit molt bé, això va passar en el plenari, vam incloure els usos educatius en l'edifici de la Granja que no hi quedaven recollits, i el que ens ha dit el Departament de Territori és que això no és possible, i és per el fet de que en el cas d'una crescuda del Fluvià en aquella zona on hi ha l'edifici de la Granja, l'aigua precisament no es desbordaria, però al costat del
el recinte firal, perquè ens entenguem, sinó prou al costat d'allò, i això és absolutament incompatible, fins i tot allò amb un retorn de cada 500 anys, que és el màxim que s'estudia d'una inundació cada 500 anys, amb aquest ús concret que és l'ús educatiu, l'ús formatiu, i per tant no ens haurem de continuar fent que l'edifici de la granja tingui altres usos que no siguin els educatius. En aquest moment serveix de magatzem de la brigada i d'altres coses de ciutat, i ara mateix doncs continuarem donant-li aquest ús a l'espera que en el futur potser algú n'hi trobi un de millor que senzillament funcionar com a magatzem. L'edifici del Parc dels Bombers és un edifici que finalment el litigi que teníem amb la Generalitat donés la raó a la Generalitat, per tant passa a ser un edifici de la Generalitat, i ells tenen la voluntat de traslladar-hi a l'oficina de treball. En aquest moment l'oficina de treball que tenim al costat dels pavellons, allà a l'Avinguda República Argentina, és un edifici que no compleix amb l'accessibilitat, és a dir, necessites pujar escales, no hi ha ascensor, és un edifici molt envellit, i tenen els recursos, sembla, a l'oficina de treball, és amb qui hem estat en contacte com per arreglar 3 oficines aquest any a tot Catalunya. El Covid ho ha alterat tot, jo no sé, en aquest moment és una de les coses pendents, això estava fantàsticament ben encarrilat abans del mes de març, i com tantes i tantes altres coses, en aquest moment no sabem quan començaran les obres, però jo l'última conversa que vaig tenir encara amb el Departament de Treball i amb el responsable d'aquesta obra era que sí, que sí, que es començaria a executar dintre d'aquest 2020. Però bé, aquest 2020, com tots ja saben, se'ns comença a acabar, i per tant no li sé dir en aquest moment quan començaran aquestes obres. No tenim la capacitat econòmica, que no vol dir que no en tinguem les ganes, d'arreglar el Camp de les Mates, és a dir, aquesta és una reivindicació de l'Atlètic Olot, un club que treballa precisament en aquest camp i que hi estava arrelat i que actualment entrenen els camps del Morrot. Nosaltres sempre hem pensat que el Camp de les Mates hauria de ser un camp no tan d'ús esportiu com els 3 que ja tenim de futbol, que són els camps del Morrot, el del Joventut Sant Pere Màrtir i el camp del Sant Roc, que n'hi ha 2 que estan molt ben arrelats veïnalment, tant el de la zona del Pla de Dalt com el del Sant Roc, sinó que hauria de ser una instal·lació esportiva veïnal, és a dir, més oberta, que no vol dir que no hi pugui entrenar l'Atlètic Olot, però que també hi haurien de poder accedir tots els nanos, tots els joves, tots els adolescents que viuen en aquella zona de Sant Miquel, les Tries, que bé, és una zona faltada d'instal·lacions esportives, molts fan ús d'aquell camp que hi ha a l'altra banda del riu, en la zona de les Tries, allà al Club Natació Olot, però algun dia poder disposar d'aquest camp per un ús més obert ens agradaria molt. El que no tenim és la disponibilitat pressupostària per fer-ho, perquè estem com estem i perquè el poc que tenim, com saben, i he explicat abans, ho tenim immobilitzat. Però bé, en tot cas, no seria en aquest moment la prioritat a dintre d'aquest 2020 de fer això, perquè no és el cas.